Una singular fotografia d'un avi i un nen, obra de Toni Pardo, és el retrat guanyador de la 12a edició del concurs de fotografia de la Fira Modernista 2018. Un concurs que cada mes de maig organitza el Fotoclub Terrassa en col·laboració amb el Servei de Comerç de l'Ajuntament. És una foto molt original, no? Perquè es veu un avi i un nen que estan a punt de fer-se un retrat, és en blanc i negre, que per tant ens centrem més amb el missatge i el color no es dispersa tant i han cregut que ha sigut la millor foto. El premi a la millor col·lecció ha estat per Pep Mota per al conjunt d'aquestes tres fotografies escollides entre una vintena de participants. Manté una harmonia entre les seves fotografies, que això quan fem una col·lecció de tres fotos, que un mateix participant mantingui una harmonia i una composició és molt difícil, perquè a vegades et presenten dues fotos en colors, una en blanc i negre, i no lliga, no? I l'harmonia que té aquesta col·lecció guanyadora és perfecta, a més és una col·lecció reivindicativa. El segon premi se l'emporta Rafael Ruiz, mentre que el tercer classificat ha estat Ramon Colell. I les altres dues també són en color, però la seva composició, el detall i que es dona una mica el que és l'essència de la Fira Modernista ha fet que les valoréssim també com a fotos premiades. El jurat ha triat aquests tres treballs entre unes 60 fotografies presentades per uns 25 participants. Durant el mes de maig, les obres guanyadores i d'altres de premiades en passades edicions s'exposaran a l'espai del Fotoclub del Centre Cultural. L'acte d'entrega de premis s'ha fet a la Masia Freixa i ha servit per escalfar motors per a la pròxima Fira Modernista. Una fira que també comptarà amb la seva pròpia edició del concurs de fotografia de la Fira Modernista 2019.